Bon dia, 31 de desembre, últim dia de l'any, i hem començat, com tots els dies laborables, amb una reunió de feina a les 8 del matí amb Seguretat Ciutadana, i aprofito el missatge d'avui per recordar, estiguem alerta, tinguem prevenció i sobretot tanquem bé portes quan marxem i tinguem aquesta prevenció de sempre estar alerta. Des d'on us saludo? Us saludo des de les terres de conreu de Can Tallada. Per tercer any veiem com creixen les nostres taronges, aquest conreu, però avui vull tocar el crostó a la Generalitat de Catalunya. Hem d'ajudar. Els senglars estan fent destrosses diàries i contínues. No pot ser que no recolzem a la pagesia amb uns controls cinegètics com cal, però també amb la burocràcia. No pot ser que la DUM sigui una barrera perquè la pagesia no pugui fer. No pot ser que no puguem cremar als nostres camps totes les branques que tallem de poda. No pot ser, els hem de facilitar la feina. Però vull ser positiu. S'ha fet feina aquest any i hem de continuar. Vull agrair a les entitats del poble que fan que tinguem un poble viu. Gràcies. No ens cansarem mai de dir-ho. Però també vull posar a sobre de la taula tota la feina que fan els serveis públics, tant la sanitat com l'educació, com les policies, els bombers, tota la seguretat privada que ens fan, però també els serveis públics, els serveis de neteja, etc. 24 hores, 365 al dia. Avui és un dia per recordar-nos també d'ells. Estem a punt de començar un 2026 on acabem d'anar al notari per signar tots els terrenys de la costa i els projectes d'urbanització que comencen ja. Aquest primer trimestre acaba d'entrar el projecte per la construcció de les primeres vivendes de Sant Climent de la zona de la costa i volem continuar. Però això ho volem fer-ho complementant que els serveis públics estiguin a l'abast de tots els climentons. Per això hem apostat per un poliesportiu que està sent un èxit de participació i que pot afegir nous serveis a la ciutadania, però també un casal de cultura, que hem doblat l'aforament del casal de cultura, i una biblioteca que va com un tiro. Hem de dir-ho, la biblioteca és cultura, i per això apostem. I apostem per l'educació, per una escola que sigui de qualitat, i que la llengua catalana sigui la nostra valor a preservar. Per què? Perquè un poble com Sant Climent preservem cultura, educació. Encara recordo les noies i nois de batxillerats de cicles que fan presentacions dels seus treballs d'investigació sobre Sant Climent. Gràcies a tots els esportistes, aquests esportistes que treuen bons resultats, però també aquells que fomenten la convivència amb l'esport. L'esport és inclusiu, per això afegim tot l'agraïment a tots els clubs esportius. Per acabar, no vull deixar-me, sobretot, aquesta aposta per tenir un ajuntament amb uns pressupostos aprovats, amb unes ordenances aprovades, que no ho poden dir-ho totes les administracions. Feina feta aquest 2025. I per aquest 2026 volem més, però ja us ho anirem explicant poquet a poquet. Amb la qual cosa, des de l'Ajuntament, des de l'equip de govern, us volem agrair que confieu en nosaltres, posar a disposició tot el que fem i, sobretot, que us volem seguir escoltant. Perquè, com sempre diem, Sant Climent el fem entre tots. Sant Climent és un sentiment i volem un poble per continuar vivint amb qualitat. Volem un poble amb qualitat de vida. Per això treballem per aquest sentiment d'avui i dels propers anys que els nostres joves puguin tindre un habitatge on quedar-se a viure aquí. Moltíssimes gràcies, bona sortida d'any i, com sempre diem, no només que els petons us tapin la boca, sinó també que tinguem molta salut, molta salut. I agraïment a tot el que feu per Sant Climent, aquestes persones amb civisme, aquesta aposta per la lluita contra el canvi climàtic, aquesta aposta perquè els pagesos puguin viure, però ens ajudin també a cuidar les nostres muntanyes. És que és molt important. Per acabar, els incendis s'apaguen ara a l'hivern, però el tenir un Sant Climent com el que tenim és feina de cada dia. Moltíssimes gràcies, bon any 2026.